diferencia. Aquesta igual està posada a un puesto que hi ha romaní, però també hi ha farigola o un altre tipus de mel. I això és romaní, puro romaní. Això està posat a un puesto on només floreix el romaní. Llavors surt la mel d'aquest color. Coses com aquestes poden aprendre cada 11 de maig a la tradicional Fira de Sant Ponç, patró dels herbolaris. En aquest dia, els paradistes omplen el carrer de l'Hospital de mel, herbes i fruita confitada. Doncs tens des d'una tranquil·litzant relaxant fins a un te que és per gust, fins a digestives, pel restrenyiment, la circulació d'aquí, tot el que vulguis. Tot i les gotes de primera hora, el carrer de l'Hospital s'ha omplert un any més d'habituals i curiosos. El Raval s'ha convertit de nou en el centre dels apicultors i els herbolaris. Això aporta tradició, evidentment, tradició de país, en un indret prou conegut, i encara ho ha de ser molt més, per totes les institucions culturals que tenim, petites i grans, i que a més això va acompanyat de fires, no? d'actes més efímers, però que també ens ajuden a acabar de configurar aquest Raval que tant volem donar a conèixer, no? que és el Raval Cultural. D'origen centenari, generacions de periodistes proveeixen de mel i herbes medicinals a tots aquells que s'hi acosten. També serveix perquè és antiinflamatori, però si et talles, doncs és cicatritzant.